Té, que estic filmant. 30 punts. Últims 10 segons, dic que encara hi ha temps. Final! Final! Aviam, company del Joan d'Àustria, no m'ha semblat del tot malament, no? Pel que he vist, què penseu vosaltres? Està bé, està bé. Està bé. Últim minut. Segons. I final! Veniu, companys, els experts hidrodinàmics que avui per a vosaltres. Veniu. Hola. Com et dius? Raúl. Raúl i? Raúl i Noa. Quants anys teniu? 10 i 10. Podeu, sou tots experts, no? Com dieu el vostre nom. Com ha anat això? Bé. Sí? Sí. Bé, vale. No ha anat malament, no? Millor o pitjor que la primera ronda? Jo crec que millor. Jo crec que millor. Què pensen els companys? Millor? Sí, millor. Vale. Com que té la presentació del projecte? I com ha anat? Sí? L'heu vist? Abans ho preguntava a alguns companys.
Heu vist que els jutges estaven encara satisfets, contents? Sí? Doncs segur que us han donat una bona puntuació. Ho veiem al final, a la cerimònia de lliurament de premis. En qualsevol cas, hem vingut a guanyar, però sobretot hem vingut a passar-nos-ho bé. Així que gràcies per venir, gràcies per participar. Molta sort als experts hidrodinàmics. Ens deixem, podeu repassar la puntuació amb els àrbitres. I ara ja sí, estem a punt de tancar la segona ronda del joc del robot aquí a l'auditori. Saltem per últim cop a la taula número 2. Anem amb l'American School of Barcelona i Estrelles, que s'estan preparant. Amb ells tancarem, insisteixo, aquesta segona ronda. Són els 2 minuts i mig de temps últims d'aquesta segona ronda. En First Lego League! Temps. Veniu, experts hidrodinàmics, veniu amb mi. Com et dius? Ja tens un banc? Hola. Mira amb mi. Porta el robot, si vols. Porta el robot, ensenya el robot. Aquest és el robot amb el que han jugat dins. El robot amb el que han jugat el joc del robot els experts hidrodinàmics. D'on veniu? De l'Escola Catalunya. De l'Escola Catalunya de? De Sant Adrià, que heu gustat. És el primer cop que participeu, oi? Abans ens ho heu comentat. Moltíssimes gràcies en primer lloc per participar. Estem molt contents que estigueu aquí. Us animem a que estigueu l'any que ve, però sobretot, volem saber, us ho esteu passant bé? Sí. Sí? L'experiència és positiva? Sí. Sí? Heu vist com aneu a la classificació provisional del joc del robot? No, perquè no us importa. Cinquè! Oh, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do! Déu-n'hi-do! Escolteu, gràcies per venir, insisteixo, que acabem de passar un bon dia i ens veiem ara a la cerimònia final, d'acord? Moltes gràcies, s'emporten aquest fort aplaudiment també de l'ATEC. Que ja finalitzen la seva participació al joc del robot. Continuem, estem ja, ara sí, encarant el tram final del joc del robot. Ja sabeu que a 2:15, 13:30 puntuals començarem el lliurament de premis.